Com a professora tècnica, com a professora PT, tu creus que la societat pot prescindir del vostre talent? I, sincerament, jo crec que la professionalitat i l'experiència que té un professor PT no té res a veure amb un altre perfil com és el PS. Ens hem especialitzat al final en tot el que és la matèria més pràctica, no? Que es treballa en els tallers, l'alumnat, l'aprenentatge, la formació que rep de nosaltres, no té res a veure amb un perfil de PS. I, a veure, tenim un equip docent molt ben preparat, que ha fet 5 anys de formació professional i que, a més, ha tingut trajectòria en el món de l'empresa textil, té molta experiència, són patronistes, són confeccionistes, que s'ho han treballat molt i, sincerament, jo crec que no ens hem de perdre aquesta experiència. L'alumnat també s'ho perd. Milers de professors i professores d'FP de Catalunya veuran alterades les seues condicions laborals amb la redacció actual de la LOMLOE. Si no ho parem, el professorat tècnic d'FP serà un professorat a extingir.